Bueno, pues nada, ahora. Miguel Carrueso. Y el Guillem Corbacho. Para fills, germans, no sé, cosins. El Cristian Sánchez. El Marc Bertran. És per això que jugo a futbol al Molins de Rei. Perquè aprenc a esforçar-me. És per això que jugo a futbol al Molins de Rei. Perquè aprenc a ser company. Perquè la vida no és una altra cosa que un camí que fas tu acompanyat per molta gent. És per això que jugo a futbol al Molins de Rei. Perquè aprenc el que és el respecte. Perquè la vida no seria el que és sense comprendre l'altre i posar-se la seva pell. Per això jugo al futbol al Molins de Rei. Per aprendre a ser optimista. Esforç, compromís, respecte i optimisme. Quatre valors dels molts que té el futbol i l'esport i que ens ajuden després a la vida. Quatre missatges que entre tots hem de transmetre als més petits i que intentem inculcar al nostre grup. Que els entrem, Romeu, i per Joan Aliaga, Núria Navarro, Sergi Talope, la Quesada i l'ajudant Sanita Cruixa i el Marc Méndez per l'infantil B del 2011.